presos de bellas bus, que vostre mestre habes un de bus pecaire, que vostre mestre habes un de luz. L'agnel és pas aquí, mais és amb menusaus. La pastresse porte un cabrit, comme un agnel, qu'on mène al tuedo, du brise pas la boca. Ma, nous dit le prophète Isaïe. Vai d'Occità alla televisione. È la seconda edizione della festa occitana organizzata a Durba de las Corbières, al P del Castel, e amb l'associazione Corbières Solidaritat e País Nostre. És un partenariat que ha començat l'any passat. L'idea és de mostrar la volontat de parlar, de fer viure la llengua occitana i també totes les tradicions. Tradició abbiamo avuto la messa en Languedoc aquest matí, poi hi ha gent dans le repais, ara hi ha des conferències un peu de partout a l'Hostal de Joves i s'acabarà aquest soir per un gran repais occità amb la musica e les cançons de la Niño. És la prova que País Nostre amb sa partenariat és d'obert sur la vida bidante de la nació occitana.